una altra vegada. El millor perruquer de la Jove Squad. Representant, no? Travessera de Gràcia 202. Veniu aquí, millors desgradats, millors tot. Let's get ya. Yo creo que voy a probar el lado, hacerme un poco de esto, ¿sabes? Y luego ya por ahí yo voy a hacer solo los laterales de los lados. I tallar-te una mica el pèl? Bueno, sí, obviamente, es que mira aquí ya que... No, de baix, de baix. Ah, de baix. Bueno, si al muy ambio las puntas, ¿no? Carriqueros. Sí. Y cuidado, una regla siempre, joder, pero... Me mola, tío, ver quan... Saps? Si no dona per fer-me trenes o qualsevol mandanga, tío, Ja, està flexi. A ver si veremos, si son 10, que ara mateix, tío, si no la setmana que ve són d'un mes, tío, és que ara mateix no estic per perdre dinero. Després d'aquest posició del programa d'examen de conduir, oh, qué drama. Ara el món fa el teòric. Ya, yo ya paso, creo, hermano. Yo algún día me falsifico la licencia o me la suda. ¿Qué? ¿Cuántas vegades ho has provat? Voy en taxi o... ¿Cuántas vegades ho has provat? Al pràctic una, però és que... Joder, tio, tu tram. Sí, pràctiques, condueixo de puta mare, tio. La majoria de gent no aprova la primera. Què volen? Que condueixi com el Fernando Alonso, loco, per pujar... Mare, per norma general la gent no aprova la primera ni la segona. Perquè volen que paguis, tio, volen que paguis. Yo probé la práctica la segunda. Claro, si sempre haurà excepcions. És lo normal, jo a la sèptima, en veritat. Jo també. I tu també? Jo vaig aprovar la setena, condueixo millor que ningú. Saps el que vull dir? Vull dir que no... Jo què sé, per exemple, la meva exnòvia es va treure el carnet a la primera. Ara puja a un cotxe i li agafa un atac de pànic. Tremola agafant el volant. Jo condueixo com tu, A la primera, saps? Jo condueixo com tu dius, No. però és que, t'ho juro. No, perquè jo també deia el mateix. Tu tindràs una... Quants anys tens d'experiència? 5. Jo deia el mateix. Jo deia el mateix quan em vaig treure el carnet. Condueixo com tu, mama, com tu, papa. Ja ves. Com la mama no. Ja ves. Com la mama no. Ni de broma, l'experiència amb conduint és una barbaritat, t'ho juro, Però més que res és el fet de que... Ja sé que condueixes una bé. mica massa. Ja sé que condueixes bé i ja sé que pots aprovar. I no m'embalo de velocitat, en plan de que vagi fet un loco, saps? No és que sigui un perill públic al volant. Parla de gàngster. No, que va, tampoc vacilo ni res, però jo què sé, tio, jo crec que exageren molt, loco. I depèn de quin examinador et toca, només va a fotre. O sigui, faig coses que faria tot el resto del món, sol que bueno, per collons les tens que... Per mi que estás con práctica, no digo. No, la pràctica. Pero tú te lo sacarás, tío. Sí, seguro, no Lo sufres malo nada. es que te dijeran de No, si no sufro, la putada es que se... Son diners. Entre Pues una ves- cosa y la otra se me ha caducado la teórica. Què va? És el temps ja, tio. Se t'ha caducat la teòrica? Sí, germà. No. 2 anys, et tu creus? Clar, però ja fa 2 anys que la tens. Sí, tio. No, mare, no. examinarte. Com que sí? Fa 2 anys que la tinc, tu t'ho creus? No, com que fa 2 anys? Era ahí, Si vas que començar te- fa res menys. Bueno, pues mira. O esto tu Mira, jo t'explico una cosa. Jo vaig anar a fer la teòrica, la vaig aprovar la primera, em vaig anar a aprovar a la 6ena o a la 8ena. La vaig aprovar la primera, vaig anar a una autoescola, vaig suspendre 6 vegades i vaig dir, yo lo dejo, porque estoy frustrado, 100% frustrat. Vaig deixar-ho durant 8 mesos i llavors d'un il·luminat em va dir, escolta, saps que quan passen 2 anys et borra la teòrica? I jo, no me jodas. Sí, tant. Dije, vale, pues ya, cambié de autoescuela y aprobé la primera, o sea, la séptima, Saps però què la em va primera de passar? autoescuela. Saps què em va passar a mi en el barri? Ho dic, tio, Perquè estava la Dakota de pell blanc no ho deixis. i el dia que vaig voler tornar em trobo la persiana. Hola! Toc, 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 Et va toc. passar això? No? Havien xapat l'autoescola. Claro. A pell blanc, allà en el mercat. La Dakota. Sí. Me la van xapar a la calussa, Buah. no la van obrir i fins que la mama realment va ser, perquè ja saps, tio, el mestre que sóc jo, es va dignar a buscar una mica i va trobar que l'expedient, saps, no és que l'haguessin cremat, sinó que l'havien posat en una altra autoescola d'allà del barri, saps? Però jo què sé quins mamones, tio, entre mitos i flautes, loco. El següent era el Sidecar. ¿Eh? El Sidecar era nen. ¿Aquest divendres? No, 11 de març. Ah, no. És un següent que tenim. En Almodóvar hace 8 meses o así, ¿no? ¿Tú vas? Como dos fuimos... Sí, Almodóvar fueron 196 personas. ¿Cuántas? 196. Ahora ya tenemos 300 ya. Y el Ramatasos quedó pequeño al final, ¿verdad? Sí, el Razo fueron 295 más o menos. Podían haber entrado 150 más. O 100, sí.
Y ahora en Sidecar ya verás. Ya verás ahora en esto, porque solo quedan 200. Y las vamos a vender muy rápido. Pero bueno. ¿Y el mar, El mar está vivo. Eso lo han llevado. Claro, hablando del rey de Roma. Míralo. Oh, millor araña. Y un Spider-Man. Espera. Lenta el pelo. 100%. Hombre, no. Pues... Los animals, tío. Ah, Muchas gracias. Así no vamos a aquí, tío. No, quítame la. Era enterado de esto, pero... Y era anticaspa. Poco perfeccionista, lo ya, la gente, te lo juro, güey, no sé por qué, toda la vida casi me llevan diciendo que llevo rastas. Siempre he llevado el pelo largo. De pequeño lo tenía más liso, pero... Siempre lo llevaba largo atrás. Sí, pero desde los 15 o así ya se me ha ido rizando, no sé, me habré ido retorciendo yo también. Sí, porque lo tenía liso de cojones de pequeño, ya me dirás tú. Te lo tengo que acabar un poquito. ¿Pero ves el efecto? Mola. Del cero, pero así en diagonal. Mola, Ahora te lo tengo que acabar. Es para que te lo veas un poquito. Sí, No se nota sí, mucho sí. porque... No, porque lo has hecho de corto a corto, pero... Sí, y porque me tengo que quitar esta barbura, tío. Pero eso ya no lo he hecho. Oye, con el consentimiento de tu compañero, molaría si os regalo una camiseta de la Crown y un marquito para que quede guapa. A suponerla, vamos. Podría quedar guay, ¿no? La de color negro, la roja, la que más os mole. Tiene vídeos con 10 millones de reproducciones. Y ahora en febrero y marzo, ahora en febrero y marzo, Ya lo conocí, que era fan nuestro, hijo de puta, tenía 1000 visitas en el YouTube cuando la conocí yo. 1 millón de personas. Empezó que no lo había visto ni Cristo y ahora ya está cerca del 1.000.000 de personas. y justo ese puto día dijimos, sí, lo hacemos en Plaza Rovira. Fui a Plaza Rovira, estava ahí pendiente y cuando llegué, me llamo al Guiu, on esteu? No, que hem anat al Cap Black. Ja. I jo, no? Tio, estic a Plaça Rovira i m'he dit que cada nit que només podia estar mitja hora, que tinc un partit i que me'n vaig cap a Madrid. I llavors vam dir, bueno, és que ja estem al Cap Black. I o anava a gravar el puto videoclip i sortia el crit de Cap Black o no anava al partit. I en aquell moment vaig decidir que una cosa era com una obligació i l'altra no, diguéssim. És brutal, està... I em vaig quedar fet sortir el clip. Però bueno, estaria aquí, tio. Mira, yo como estoy allá todo loco, tío, Brutal. Las velocitats que veo. Brutal, pero es que... tenia tot. Pero es que sí que habían fet unas tomas a la plaza esperando, pero feien marmolla. Y al... Es que gracias a Déu... Gràcies a Déu no Cap Black, tio. Mira-m'ho. Que no vull parar... Algú m'ha un cap, tio, que és Es que es una puta toma en blanc y negra, no te mes. Es un temaco y eso... No, i además que és en plaça Grècia, d'aquest. Sí, no, es un plan... One show, què cony, tio? Ni seqüència, és un puto... És un puto one shot. plano així, amb la càmera quieta, tío. Clar, un puto en one blanc shot i amb la càmera negre. quieta. Lo que pasa es que es un temaco, tío. Está en blanc y negra y strong game. Estem al barri, no hi ha qui ens pari, Robin amb el Ferrari, vaig fumant com el Rastafari, passo pel valor del salari. Tot el dia tenim ansietat, fumo tanta envidia per tallar. Que bruixolis perquè som per tota la vida, curioses meves quan sempre reunides. Com un dolent, puta preferim el sida, i com quan sonem, teva nòvia crida. Vale, tío. No es tipo ¿Está aquí? Sí. Antes de que me lo sentimos... Sol amb amics, no, amb el Mario grupant a la beach. Vosaltres pobres i nosaltres rics. Mato a l'oponent quan surto de nit. Peto teva zorra i em corro al teu llit. Estic amb la gang si el que jo escollit. De nou amb el musical beat. Surto
pel barri jo la hi som mi. Totes les noietes volen anar amb mi. Ei, si fos el que guia el camí, ser de la penxa i te'm dóna de si.